Amb la urbanització de Valldoreix a partir de l'any 1918 s'inicia la construcció de tota una sèrie de cases de segones residències encarregades moltes d'elles a famosos arquitectes de Barcelona. A partir d'aquí s'inicia tot un nou estil de cases noucentistes que han perdurat fins als nostres dies i que ens conviden a passejar pels carrers de Valldoreix. A partir de l'arribada del tren, es comencen a construir les primeres cases a Valldoreix. L'estil d'aquell moment és el noucentisme, un estil que té la seva plasmació arquitectònica en moltes de les cases de Valldoreix. Aquesta imatge correspon a l'actual edifici de la Reserva, que té el seu origen en una casa d'estiueig senyorial. Tot i conservar aquest aire senyorial, l'actual edifici està molt transformat. Una de les primeres empreses que urbanitza Valldoreix és Tranvia i Urbanizaciones de Valldoreix. Aquí tenim alguns dels primers promotors i propietaris de Valldoreix. La urbanització del sector del Mar Roig en un moment en què encara no s'havien creat les parcel·les. En Joan Borràs va urbanitzar l'antiga finca de Can Llunell. En aquest plànol del 1918 veiem projectats els antics edificis de les masies de Can Cadena i Can Major de la parròquia Sant Cebrià i les primeres parcel·les venudes. Els promotors de l'urbanització de Valldoreix de seguida van voler promocionar els seus edificis i fer catàlegs i vendre parcel·les a Valldoreix. Un dels primers nuclis que s'urbanitzen és el de la confluència dels carrers Joan Borràs amb Alcalde Escaiola, dins l'antiga finca de Can Llunell. Aquí tenim una imatge propagandística de l'urbanisme al Valldoreix dels anys 20 i 30, on destaquen alguns dels edificis que encara es conserven avui en dia. D'aquestes cases de l'antiga finca de Can Llunell se'ns conserva avui en dia encara la casa Puig i Roig, al passeig del Roser. En aquesta imatge veiem com destaca la casa Puig i Roig i d'altres que encara podem contemplar avui en dia. Al carrer Joan Borràs, antigament Gran Via del Jardín, encara es conserven un conjunt de cases projectades per l'arquitecte Alsina i encarregades pel promotor Joan Borràs. Aquesta casa que apareix en la propaganda és l'actualment coneguda com a Casa de les Bruixes o també Casa de Xocolata. En el passeig que sentem podem trobar l'edifici del Xalet Montserrat, que conserva alguns trets modernistes i el seu conjunt ceràmic amb la Mare de Déu de Montserrat. Al carrer Yatzemí trobem un dels edificis racionalistes de Valldoreix. Malauradament, el seu estat de conservació podria ser molt millor. A l'Avinguda Montmany podem veure un altre edifici racionalista transformat en un vaixell, la coneguda com la Casa del Barco. A la plaça dels Ocells trobem un conjunt de cases noucentistes que destaquen per la seva proporcionalitat i el seu estat de conservació. Aquí veiem la Torre Buenos Aires, situada a Passeig del Nart en el moment de la seva construcció. Actualment, aquest és l'aspecte que ofereix el xalet Buenos Aires. A la Rambla del Jardí tenim un conjunt d'edificis noucentistes que destaquen per la seva conservació i a l'haver arribat fins als nostres dies. A Ramon Escaiola podem contemplar la Torre Barcelona, construïda l'any 1934. A la Colònia Montserrat trobem un esplèndid conjunt de casetes, d'antigues casetes de caçadors, transformades avui en dia com a habitatges per viure tot l'any. Un dels primers promotors de la Colònia Montserrat va ser el senyor Hortet Soler. Dins les cases noucentistes es tenia una important cura del jardí i de l'ornamentació. Encara es conserva d'una antiga finca noucentista aquest templet que ens recorda els que podem trobar al parc del Laberint d'Horta. A Papic Compact House som especialistes en la construcció d'alta eficiència energètica. Els nostres coneixements i experiència ens permeten construir, ampliar i aïllar casa teva d'una forma àgil i eficient. El nostre sistema constructiu és ideal per millorar i ampliar cases antigues. Els nostres coneixements en eficiència energètica ens permeten oferir un estudi per millorar l'aïllament de casa teva, reduint el consum energètic i augmentant el confort tant a l'hivern com a l'estiu. Visita'ns a la nostra botiga al carrer Sort número 34, darrere la plaça dels Quatre Cantons, o visita la nostra web,
on trobaràs més informació sobre els nostres serveis.